Will you hold the weight? Yes. Okay. Feu una cosa, baixeu-la els dos en paral·lel. Hold the rope and the cable at the I tenim same dos time. cables? No, no en tenim dos. Un és de seguretat que quedarà donant voltes, un petit. Què és això, doncs? El primer loop. Que hauríem d'haver evitat, però bueno, mentre no l'estrangulem, Hi ha les una dades volta per passen igual. no, si no no passa res. passa No, res. no, no. És al revés. Heu de descollar-lo de baix. No, però de baix no ho podem fer, ens sembla que hi entra aigua i ens la liarà. Doncs mira, hi ha una solució aquí. Ja. Ui, no, tens connectat allà No, tampoc. però jo puc tornar a desfer, Sí, doncs desfés-ho. Escolta'm, si no toca la finestra, podem anar mesurant igual, Sí? Si no fa ombra, sí. Mentre no l'estrangulem i no veiem que cau per sobre, It's going down. ja. Okay. Well, wait here, no? Vale, Ja vale? per mi va bé. Ok. No, però esperar un nus, Se'n farà al final? Si Ah, el pes... no, això no. No, si el pes l'aguantes de la corda, no. No. És que no suelto. I think you should let go more. It's not visible. Okay, sorry.